Aleshores, anem pel signe de balança, Libra, no? El signe de balança veieu que és groc, té a veure amb l'aire, mental, semblant a Gèminis en aquest sentit, és de pensament. Així com Verge, l'anterior que hem parlat, és molt pràctic, lliure o balança és més tranquil, més mental, no és tant de tanta acció, sinó de pensar molt. De fet, un dels seus problemes és que pensa molt i fa poc. Té molts dubtes, sempre constantment està dubtant de si ho farà bé. Per què? Perquè el que busca és l'harmonia, veieu? Un art de Sant Martí, un camí tot maco... Diguem que la idea de balança és posar harmonia a la seva vida i en l'entorn. I això és molt maco i funciona molt bé quan pots. Quan no, per això aquí dibuixo dos nens, hi ha dos nens amb la justícia en el mig, per intentar, dos nens que s'estan barallant, enfrontant, no? Normalment la balança sempre és la persona que s'interposa per posar pau, el diplomàtic, val? Per això també hi ha la bandera de la ONU, la bandera de la pau, aquesta rodona amb 3 cercles, és la bandera de la pau, és poc coneguda, però té un problema. O sigui, la part exterior és molt maca, tranquil·litat, pau, harmonia, que això és el que t'està intentant dir aquesta tirada, quan te surt aquesta allí. Vens del passat i aquesta era l'energia que treballaves. Però cuidado, perquè el que dic, té el problema del dubte. És fàcil d'entendre si recordes que he dit, balança el que busca és posar harmonia i que tot estigui en harmonia. Vale, molt bé, això no té per què causar problemes, però quan tens que escollir entre dos camins, dos actuacions, dos maneres de fer diferents, qualsevol que no sigui del signe balança veurà, li dirà, mira, aquesta m'agrada, aquesta no, vale, doncs me'n vaig cap allà, per exemple. Prendrà una decisió. En canvi, balança veu lo bo d'aquell camí i veu lo bo de l'altre, que seran coses diferents, però veus, això em va bé per això i per allò, i això em va bé per això. I aleshores li costa moltíssim de decidir. I ja no parlo si n'hi ha 4 o 5 de camins o d'opcions diferents, aleshores ja és impossible que decideixi. Balança no vol posar inharmonia ni anar-se'n cap a un lloc inharmònic, i per tant, per això es reté molt a l'hora d'actuar. I a més, dubta de que no s'equivoqui. Per tant, com que no vol patir ni fer patir, no pren decisions. Li costa moltíssim. Llavors, per això he posat aquest pensador amb molts de signes interrogants, perquè vol dir, ei, dubta. Ja és moment de treballar això. Si surt la carta, t'està dient, s'ha acabat, deixa de dubtar. A veure, què tinc que fer? Se respondria, pots preguntar-ho amb cartes, llavors te dirà d'una manera més concreta, però jo sempre dic en balança que no tenen més remei que prendre decisions. Si no les prenen ells, les prendran els altres. Aleshores, quan hi hagi tant de dubte, l'ideal seria que fossis una persona centrada, medités molt i en la reflexió sortís la intuïció interna. Però si no surt, com a mínim, fes pito colorito, és igual. Llança una moneda a l'aire i el que et surti, cara o creu. O sigui, busca algun truco, a l'atzar, per dir-ho d'alguna manera, però pren una decisió, perquè és que si no, al no prendre-la, d'altres prendran les decisions per tu. La vida prendrà decisions per tu i no coincidiran segur amb el que tu vols. Tu et pots equivocar, que és la por que té el balança, no? Té molta por d'això. Vale, però és que també es pot equivocar un altre si decideix per tu. Aleshores, almenys que siguis tu i ja ho canviaràs, si no. És l'única cosa que es pot dir, el balança ha d'aprendre això. I això és el que t'està parlant quan surt aquesta carta. No dubtis i pensa que tu seràs algú que posaràs harmonia sempre. Per tant, si et surt aquesta carta, està parlant de tranquil, no dubtis, fes i posa harmonia. I veuràs que te funcionarà bé. Vinga, dubtes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.